Hola, què tal? Benvinguts un dijous més al Mosaic de les Comarques. Jo què feu avui? Li he donat unes horetes, un ratet, vacances a Rubén, però perquè vull parlar amb Jorge Hinojosa, largo i tendido, sobre cine, sobre totes les sèries que hem vist esta setmana, que no sé per què, esta setmana hem vist un muntó de sèries, així que saludem des d'ací el nostre amic, el nostre company, Jorge Hinojosa. Què tal? Hola, Jo, bona vesprada. Com estàs? Bé, molt bé. Content així de compartir pantalla amb tu. Jo és que dic, mira, Rubén, que se'n vaig a fer unes compres. Ja que està el meu aniversari propet, segur que està preparant-me alguna cosa. D'ací no res, ell tornarà i seguirà amb el Mosaic de les Comarques. Però jo volia parlar amb tu de totes aquestes sèries que sempre estem parlant a través d'Instagram, a través de WhatsApp. És que no el deixa tranquil. És de veres. Pues guai, jo encantat que contes amb mi. Mira, jo volia que començarem parlant de l'estrena de la setmana en cines. Ja saps que és un poc complicat anar al cine, sempre ho comentem, no és el millor moment de tot este any, no?, per anar. A lo millor al principi d'any estaven millor les coses, però ara encara costa arrencar, no?, que la gent hagi anat al cine. Tu has anat a veure ja alguna pel·li? Sí, jo vaig anar, abans de que la cosa empitjorara, vaig anar a veure Tenet i la veritat és que jo vaig estar molt tranquil tota la pel·li. No, la distància de guàrdia de seguretat, o sigui, ahí tot va estar molt controlat. Mascareta, no hi ha cap problema en realitat. Parlem d'esta primera pel·li, d'aquest estreno de la setmana, que és El verano que vivimos. Una pel·lícula que ha patit un muntó al llarg d'aquests passats mesos perquè anava a estrenar-se, no sé si va ser en estiu, clar, també per el títol, no?, que porta El verano que vivimos, però que ha passat les mil i una i per fi s'estrena esta setmana. Tens ganes de veure-la? Sí, la veritat és que sí, Jo crec que és d'aquestes pel·lis, és això, des de Tenet que no vaig al cine i esta, principalment, no sé, em crida molt l'atenció i té molt bona pinta, no?, del tràiler, les imatges, crec que serà una història d'aquestes que enganxa, crec que estarà millor feta que, no sé, per exemple, Palmeras en la nieve. Uf! Sí, és... Ho diria, no? Així, no sé què té esta, que la veig molt diferent, la veig molt cuidada, també que és actors... Vamos, a mi m'agraden molt tots els que apareixen en la pel·li. Comencem per les crítiques, perquè sempre comencem parlant un poc de la història, però les crítiques el que han dit és que els productors de la pel·li, els creadors de la pel·lícula, saben molt bé el producte que estan venent i coneixen molt bé com s'ha de vendre una història d'amor. I jo crec que a nosaltres va agradar-nos segur. Sí, no sé, és que és el que t'he dit, té molt bona pinta i és això, està feta d'una forma tan atractiva que jo crec que, a pesar de la pandèmia i dels impediments, crec que la gent anirà al cine a veure-la. Jo penso que sí. Blanca Suárez, Javier Rey, Pablo Molinero, Carlos Cuevas, nuestro Carlos Cuevas, que nos encanta. María Pedraza, que jo també la seguís i també soc un poc fan d'ella. Jolín, la xica ho fa bé. Què passa? Que darrere d'això estan els creadors de sèries com Velvet, com Gran Hotel, i a mi ahir ja m'han guanyat. Tu també eres fan d'aquestes sèries o estic aquí sola ant el peligro? No, però de Gran Hotel sí, Gran Hotel sí que em va enganxar, però Velvet i Altamari, coses d'aquestes, me se van atragantar, me se van fer bola. No les vaig acabar de veure, però bueno, Gran Hotel sí. Jo suposo que també, perquè Gran Hotel, l'estètica que tenia i demés, crec que la veia molt més cuidada que les altres, no? Les altres era com, vinga, va, tenim este producte, sabem que va funcionar bé, anem a repetir la sèrie i al final cansa, no? També els actors fan molt. Sí. També són creadors de... És que ho tinc per ací, Les xiques del cable, Altamar, Fariña, que Fariña també té molt bones crítiques i també està molt cuidada. Ahir, per exemple, també, tant en Velvet com en Fariña, un dels protagonistes és Javier Rey, que ací apareix. No sé si serà de les primeres pel·lis que fa Xina com a supergran protagonista, no?, de tota la cinta. Sí, sí, jo crec que és la primera en la que és més important i crec sobretot que és gràcies a Fariña. O sigui, en Fariña
fa un papelón i crec que és una sèrie que a ell el van comprar, no? Crec que el van conèixer per Velvet, però va ser Fariña la que va dir, ostres, que este tio té potencial, així, Sí, a mi d'actor. m'agrada moltíssim i crec que estava un poquet desaprofitat. Sí. La història d'amor, ara sí, parlem un poquet de l'argument, no? Ja que hem parlat dels creadors, que ja sabem que són els professionals d'històries d'amor, no? I de romance, bueno, així estem davant d'una dramèdia basada en fets reals, que jo això no ho sabia, jo pensava que bueno, l'havien creada perquè sí, i que està entre els anys 90 i els anys 50. Tindrem ahí saltos temporales. En l'any 1998, Isabel, una estudiant de periodisme, es veu obligada a realitzar les pràctiques en un diari d'un xicotet poble de Galícia. Ai, pobreta, no? Podria haver-se triat un altre mitjà de comunicació. No, és una broma, és una broma. Necessita fer aquestes pràctiques per acabar la carrera. A l'arribar allí vol començar ella a investigar i a demostrar que és una gran periodista, però li encarreguen encarregar-se de les esqueles. Un poquet, un treball un poc aixina oscur, no?, per a començar les pràctiques. Però el que sembla que va ser un treball superavorrit, de repente es convertirà en que la xica farà un munt de viatges per ahí, per a investigar. Aixina que molt bé, no? Una gran història per darrere. Tindrem salts temporals, per ara tenim tot aquest argument que sempre ens venen en les grans plataformes, com per exemple Film Affinity, no? Però que tampoc ens han avançat molt més. Sí que no, està un poquet que... a camí entre el que és el contrast entre Galícia i també en el sur, no? Que és on passa aquesta història central. Sí. Sí, sí, i després suposo que la història de Blanca i de Javier pues serà el típic, o esperem que no siga el típic trio de, no, de una parella que va casar-se i arriba el nou, s'enamoren, és l'amor prohibit, al llarg del temps, a veure com evoluciona. Jo crec que sí que tiraran un poquet per ahí. Sí, sí. És el que dèiem, que ells saben molt bé què és el que ven, encara que estiga molt vist o ja molt manido, no?, que es diu, però que jo crec que triomfarà perquè a la gent va agradar-lo, segur. Jo sí, bueno, són els arguments universals estos en els que tant es han matxacat en la carrera, no?, que totes sí. Les històries al final venen de diferents arguments universals i este és un Romeo i Julieta en tota regla, no? Sí, aniran alternant en l'actualitat, bueno, en l'actualitat, en el tiempo diegético de la película, que es en el 98, y alternar en els anys 50, que es el que més m'agrada a mi, a banda de que són històries d'amor. Jo crec que saben molt bé donar-li ese empaque visual als productes que fan, no? Sí, i és un punt a favor, i a destacar també que perquè hi ha gent que encara es pensa que el cine espanyol és basura i és tot cutre i demés, i no, i aquestes pel·lis estan super cuidades, tenen una estètica molt cuidada, si hi ha molts diners ahí invertits. De, bueno, de fet, està la Warner darrere, no? Sí, sí, imagina't. També volia comentar-te, perquè una de les sèries que també han fet tant Carlos Sedes com Ramon Campos i Gemma R. Neira, és Gran Reserva, i a mi em recorda també un poquet Esencia Gran Reserva, una sèrie que si no m'equivoque feien en la primera en televisió sí. Espanyola, i a mi sí que m'ha recordat una miqueta això, i jo crec que seria un poquet barreja entre Velvet, per lo de les històries d'amor, pel que parlàvem, un poquet també de Gran Reserva, per l'essència eixa del vi, i després també Cartas a Julieta. Jo penso que serà una barreja per tot el que he llegit i el que he vist. Si a la gent li han agradat estos tres productes, aquí os los dejamos y ale a tastar. No? Sí, també, però en Reserva, per exemple, està molt bé la sèrie, estava també molt cuidada en grans interpretacions i una trama que enganxava, i era una trama diferent al que s'havia vist en la tele, no? Sí. Va ser el canvi de Los Serrano, no? Van deixar el teu Fran Perea. Ai, Fran Perea, Fran Perea, el que no lea. Bueno, en Spotify m'ha dit que és un dels meus cantants favorits d'este any. Sí, sí,
lamentable o no, no sé. La gent que diga, saps, també. Què et sembla si seguim? Perquè ja hem parlat de l'estreno, el verano que vivimos. Este verano no lo hemos vivido mucho, pero bueno, tendrem que anar al cine per a viure l'estiu d'estos personatges. Bueno, hi ha que dir que és una pel·li que encara que parli d'estiu, jo crec que és una pel·li molt, molt d'hivern, eh? És molt de sofà i manta, no? Sí, jo crec que sí, però per el tema que és, no? La xica que vol investigar, no? Però que el que investiguen són coses boniques. I ara estem en un moment en el que ens venen un munt de pel·lis de Nadal, que totes són de romance i tot això. Jo crec que sí que ha sigut una molt bona època per estrenar-la, eh? Sí. No l'han estrenada en estiu, però jo crec que ara està molt bé. Si et sembla, passem ja a les sèries que hem vist, que jo també he de dir que te les he fet veure molt ràpid, algunes no, altres sí, perquè el vaig dir, jo vull que parlem de 30 monedas d'Àlex de la Iglesia, una sèrie que va rebre un munt de bones crítiques a festivals, que es van estrenar 3 capítols en festivals, no encara en HBO, però que ja està el primer capítol, ixe piloto, que dura més d'una hora, mare de Déu, una hora 10 crec que era, i que m'agradaria que el comentàrem un poc, perquè Àlex de la Iglesia passa de fer pel·lis a fer ixa gran sèrie, que tot el món ha alabat, i que jo després de veure el piloto no sé què dir-te, ¿vale? Perquè sí que és cert que... I comencem parlant un poquet del que és la intro de la sèrie, perquè ahí està Roque Baños, que s'encarrega de la banda sonora, i que a mi la intro de la sèrie sí que te compro el producte. O sigui, és brutal. És brutal, la intro de la sèrie és molt... agarra com una saeta, no?, i ens la fa com superpertorbadora, no?, pertorbadora. I ja dius, vale, van a contar-me algo religiós, però que no és religiós tal qual a lo millor estem acostumats, no?, a tastar un producte aixina. I sabem que algo per darrere amagarà obscur, vale? És molt mundials de la Iglesia, però el dia que no sabia molt bé què dir de la sèrie, perquè ara comentarem un poquet l'argument que ens arriba a nosaltres a través de xarxes, a través d'informacions, i després jo crec que aquest argument no té res que veure al capítol piloto, no? No sé si tu, abans de veure el piloto, t'has llegit algo o simplement t'has deixat endur. No, havia vist els tràilers i algunes notícies que havia llegit, però no sabia ben bé, sé que estava algo de, pues eso, de les 30 monedes de Judas, no sabia que anava a tindre ahí tema religió, tema molt loquíssim d'Àlex de la Iglesia. És que jo crec que també hi ha que dir-ho, no? Crec que per a veure esta sèrie t'ha d'agradar Àlex de la Iglesia i has de saber que una pel·li d'Àlex de la Iglesia pot passar de tot. Perquè al final això és una sèrie, però és que jo crec que cada capítol serà una pel·lícula. Sí, perquè té... Sí, sí. Si tornem a que està molt ben cuidada l'estètica i tot, i jolín, és que un primer capítol que dure una hora i quart és que és una barbaritat. Si jo dia, mare meua, això és una pel·lícula. Sí, sí, sí. I tampoc sé molt bé on es portarà, no? Perquè crec que el que m'agrada a mi d'Àlex de la Iglesia és que comença sempre totes les pel·lícules i tot el que fa comença amb molt bon ritme, amb molt bones idees, t'atrapa en seguida i sempre... en l'últim tram de la pel·lícula és quan tot pega una volta super estranya, acaba d'una forma super estranya que el desconcerta moltíssim, i m'ha passat en quasi totes les seves pel·lícules, m'ha passat que al final, sempre al final, dius, jolín, en lo bé que has començat, acabes d'una forma tan peculiar i tan teua, que al final és el que el dona el seu sello. Però bueno, no sé, jo crec que en una sèrie esperem que tinga més temps per desenvolupar-ho tot bé i no acabar tan locament llançant tantes coses en l'aire o en plan de s'acaba així perquè sí, no? Sí, jo penso igual. Mira, jo sí que soc partidària, a mi sí que m'agraden els seus finals, crec que sé de les poques persones, perquè tot el món diu que es desunfla a la fi de les seues pel·lícules, però a mi sí que m'agraden ese final de Balada triste de trompeta, que tot el món la tirava per terra, i a mi sí que em va agradar. O, per exemple, Perfectos desconocidos,
Es diu Aixina, no? M'he equivocat, sí. No? Es diu Aixina. Bueno, però Raizal és un remake, no, no és seu al 100%. Sí, però també acaba un poquet Aixina, sí, que sí. Dius, vale, sí, deixem així la, la petjada de Àlex de la Iglesia, i a mi també m'agradava, no sé si, si és que sóc jo la que té el problema o la gent també no sap tastar el cinema d'Àlex de la Iglesia. No sé cap a on anirà. Lo bo que té la sèrie és que va deixar-nos, almenys al llarg de 7 capítols, perquè són 8, al llarg de 7 capítols va deixar-nos tota l'estona en eixa mel en els llavis fins que acabem la sèrie. Ja quan l'acabem tornarem a fer connexió per a comentar-ho, perquè s'estrenarà cada capítol cada setmana. Vale? HBO funciona així, a Netflix llança tot el producte i a veure què passa, i HBO no, HBO ja és més, com més reflexiu també, no? Sí. Perquè veus un capítol, tens una setmana per a parlar-ho o per a, no sé, reflexionar, i jo crec que també ho preferisc, no? És com més essència de sèrie de tota la vida, no sé. Sí, jo crec que al final també, no? Jo crec que el tema de fer maratons de sèrie està molt bé, però com que al final també perds un poc l'essència, no? Perquè consumeixes una sèrie en 3 dies i no has tingut tant de temps per a disfrutar-la, no? No és el mateix veure una sèrie que saps que té 5 temporades i ja estan totes en Netflix, per exemple, i el passes un mes, dos mesos, ve en capítols, i quan l'acabes has acabat perquè has viscut tot el procés. En canvi, això que el munten, per exemple, tota una temporada de col, es dius, guai, tinc tots els capítols, però l'acabes molt pronte també, i és, sí, és una llàstima. Sí, sí, sí. La història ens parla, com deies tu abans, te la presenta com a que Judas traicionó a Jesucristo por 30 monedas, no? I d'ahí que ve el títol de la sèrie, 30 monedas. No sabem exactament totes aquestes monedes d'on eixiran, perquè sí que ens ha parlat una miqueta del tema, però tampoc ens han endinsat tant com el que el deia, no? Com que te la presenten tal qual aixina, dius, i on està tot això exactament? Apareixen 2000 anys després de tota aquesta traïció de Judas a Jesucristo. 2000 anys després apareixen, una d'elles apareix en un poble super amagat d'Espanya, fent que passen una sèrie de forces sobrenaturals que amenacen amb destapar secrets del Vaticà i acabar amb la raça humana. Ui, que també t'ho presenten aixina i dius, però esta sèrie què és? Al mig de tot això està el pare Vergara, un exorcista boxeador, i exempresonat, exiliat a una parròquia del petit poblet on apareix esta moneda. Vergara vol oblidat i ser oblidat, però els seus enemics el trobaran molt pronte. Quan Vergara està relacionat amb una sèrie de fenòmens paranormals o correguts al poble, Paco, l'ingenu alcalde, i Elena, una valenta veterinària, mira, m'ho ha apuntat jo aixina, voldran investigar i veure què és el que ha passat, vale? Així que passa, que a mi està envenent-me lo de Judas, no? Primerament, i dius, bueno, vale, és una premissa, no? S'han de, com a guionista, i tu que eres expert en guió, a mi sempre m'agrada recordar-ho, diràs, vale, però a l'hora de presentar l'argument és un poc... Loco. No sé, queda... Sí, sí, queda molt... Sí. No sé, que tampoc saps com agafar esta història. Em crida molt l'atenció que al llarg de tot aquest argument que se'ns presenta es parla tantíssim del pàrroco Vergara, no? Que no apareix fins a la meitat del primer capítol. No sé, per cert, Eduard Fernández està espectacular en la sèrie, s'ha de dir, interpretant a aquest pare Vergara. No sé, com veus tu tot el que t'estic comentant? Jo, és que això és una locura, o sigui, ja només, al principi és molt, em va recordar un poc a Les Brujes de Zugarramurdi, no? Sí. La part de l'atrac, que s'ha de dir pel·liculón, eh? A mi Les Brujes de Zugarramurdi, sí, em va agradar moltíssim. Sí. Al final és molt xungo, però és una pel·li molt divertida. I clar, passes d'ahir a les imatges del poble, veus que la vaca té un xiquet, o sigui, dona llum un xiquet i ja dius, vale, bueno, així no sé per on va anar-me. I la veritat és que com continua desenvolupant, el guai que té Àlex de la Iglesia, i que, per exemple, per a mi la meva pel·lícula favorita seva és La Comunitat, i és que jo crec que ell, sí, fa molt bé les pel·lícules corals, sap tratar molt bé a molts personatges a la vegada, i això és el que passa, o sigui, és un primer capítol que és presentació de personatges, els personatges
el cauen bé, de primeres. Saps? O sigui, per exemple, Miguel Ángel Silvestre està molt divertit, Mega Montaner també de veterinària, però que, vamos, és una Lara Croft, no? Sí, un poquet. Per a mi el que... El que sí que està forçat un poc, i ara si no, tu també dones la teva opinió, però està forçada un poquet, un poquito, la relació que de sobte tenen l'alcalde del poblet, interpretat per Miguel Ángel Silvestre, i la veterinària interpretada per Megan Montaner. No s'estan intentant ahí clavar un poc en calçador, o com ho veus? Bueno, però no és que està clar, no? Els dos guapos tenen que acabar junts, no? No va acabar en Macarena. Ai, no sé, home, si és la dona, pues podria acabar en ella. Es comenta també moltíssim que Miguel Ángel Silvestre ha pillat, ha agafat un poquet el testigo del paper de... De Mario Casas. De Mario Casas en Las Brujas, no? Un poquet. Ho veus també aixina? Sí, igual Mario Casas feia més bobet encara, no? Però este és com que és un acte... O sigui, quan diu que és alcalde, ja el veus i dius, a veure, va, alcalde, com t'han necessitat l'alcalde? Yo te voto, Miguel Ángel. Mi voto lo tienes. Però no sé, a mi el paper d'ell no me'l crec, però bueno, també s'esperarem un poc perquè també estem comentant el piloto, no? Però el que ell deia, que segons l'argument, no? Em xocava moltíssim que parlaren tant del Padre Vergara quan realment així és molta presentació de tots els personatges i el Padre Vergara tampoc el coneixem massa, no? Així em cridava molt l'atenció i sa presentació. Però bé, s'esperarem, no? En quant a la direcció de fotografia, tenim a Pablo Rosso, que per si la gent no el coneix és el de REC, no? Pablo, grabalo todo, por tu madre, crec que li diuen això. Por tu puta madre. Vale, jo volia fer-ho més suave, vale? Més fino. No ho he dit, eh? Però bueno, gran direcció de fotografia, que jo crec que li dona també... Ixe segell de això real no és. No, i la música, o sigui, jo quan he vist la capçalera, clar, les imatges són brutals. Sí. La música aquesta que has comentat tu, de típica de professor de Setmana Santa. Saeta, no? Sí. Clar, i dia jo, buah, esta música, i de repente veig Roque Baños i dic, bueno, vale, ja entiendo las cosas. Tenim un professional darrere. Si el pareix bé, passem, perquè encara ens queden dues sèries, mira, la pròxima anem a fer-la rapideta, però la pròxima és una sèrie que també t'he dit, mira-la, Pablo, por tu madre, que és The Flight Attendant, que si estiguera per ací Rubén, segur que està rient-se de mi parlant en anglès, però jo crec que ho he dit bé. Kaylee Cuoco, la protagonista de The Big Bang Theory, jo pensava que s'estaven davant d'una sèrie de comèdia i me la he comido, me la he bebido, sobretot bebido, per com és el personatge protagonista, perquè és que no m'ho esperava. No havia llegit res d'esta sèrie, tu tampoc, i què t'ha semblat? Perquè sé que has vist alguna coseta del capítol de piloto. Sí, he vist el primer capítol i la veritat és que mai se tenen ganes de més. Ah, que sí? Esta sí. 30 monedes també, però és que esta sèrie, si no llitges res, dius, a veure, si ja la edició fora diferent, perquè sembla tot el rato, no?, la tribu de los Brady, en l'edició del primer capítol, vinga a partir la pantalla, pareixem, nosaltres ara seríem un trosset del piloto de The Flight Attendant, però és una sèrie que comença, ella és un desastre de persona, bàsicament, és una alcohòlica, té problemes amb el germà, no tenen molt bon tracte. De sobte se'n va a Dubai a un viatge i ahí la tenim, que es mira la mà i diu, ¿qué ha pasado esta noche? ¿Qué ha pasado con este chico que he conocido? ¿Qué ha pasado? ¿Ho diem o no ho diem? Bueno, és que el tràiler ho diu, no? En el tràiler ja t'ho conta. Ixe xic, anem a dir que ha fallecido de manera desconocida, no? I clar, i ella, com ixa nit ha begut massa, doncs no sap si ella ha fet algo o no ha fet algo. Li apareixen un munt de traumes de colp de quan era xicoteta, perquè ja en el primer capítol té un munt de recuerdos de quan és més xicoteta,
i no sap si ella de deberes pot haver pues, fet un assassinat, no? O no. Sí. No sé, i ens deixa l'espectador en plan, mare meua, què passa? Sí, sí, és com que va clavant-se en Foyol, la bola va fent cada volta més gran. I també he de dir que els crèdits també de Flight Attendant són genials. Sí. I em sembla un homenatge superguai a Vertigo i a Mad Men, perquè també Mad Men li feia homenatge a Vertigo. Però clar, jo crec que si li fais homenatge a Vertigo és perquè darrere d'aquesta mort hi ha algo més en contra d'ella, no? O que l'està fent a ella tornant-se loca. A lo millor han passat més coses de les que no sabem o... Jo crec que és una sèrie que enganxarà perquè crec que ens tindrà en misteri fins al final de temporada segurament. Sí, jo crec que sí. Esta sí que ha presentat 3 capítols en HBO. Nosaltres hem preparat l'opinió sobre el piloto perquè també nuestro tiempo no és infinita. Però esta sèrie la recomanem també un muntó perquè és algo que no t'esperes i que a més és... Bueno, avui hem dut 2 thrillers. 30 monedes és thriller, esta és thriller. Sí que té un poc de comèdia negra perquè com ella és tan desastre, la història està contada, ens la traten d'una manera com més original, no? I per això també jo l'englobaria també en comèdia negra. I també per ella, no? Per l'actriu, que bueno, és la de Vivian Fogarty. És productora executiva, eh? Sí, ella sí, ha posat sí. la guita. Sí, sí. Jo crec que també volia fer un canvi, no? De portem molts anys veient-la fent el mateix paper i així és com, bueno, sí, fa comèdia, però hi ha una més manera més seriosa, perquè... sí. Després de Big Bang Theory li va posar veu a la sèrie animada d'un personatge de DC. Però ara ja sí que ja torna ella a ser la protagonista. Jo crec que també tenia ganes, no? Sí, sí. Jo crec que sí. Vale, i ara passem a una sèrie que a mi em va superagradar la primera temporada i la segona. La tercera he de dir-te que no tant, però la quarta m'ha tornat a robar el corazón. Que és The Crown. Bueno, però per qui t'ha robat el cor? És que està clar, o sigui... Estava clar que sabien que en aquesta temporada anaven a robar el cor de la gent perquè és Lady Di. Sí. Jo crec que Lady Di no sé què té, que a tots ens atrapa, no? Sí, i la seva vida és això... el personatge tan en la realitat. Jo era sí. molt xico... Bueno, érem molt xicotets sí, sí, sí. i la veiem com un, no sé, com un déu, no? No, igual no tan sí, sí, sí. exagerat, però recorda les publicacions de revistes en aquest moment i recorda també els noticiaris que també parlaven sempre de Lady Di, que és que nosaltres coneixíem més a la corona britànica a través dels ulls de Lady Di que a través de tot el que ens ha contat en la primera, segona, tercera temporada de Crown. Sí. Recordem que és una sèrie que parla sobre la vida d'Isabel II i com va apanyant-se en la corona, no? Com de forta és la corona en la seva vida des de ben xicoteta. Sí, sí. I és això, i jo, clar, és, el canvi és molt, molt brusco, no? Perquè jo crec que en les 2 primeres temporades van connectar molt amb ella. Sí. No? Perquè de sobte passa a ser reina i veus que ella canvia radicalment perquè al final el seu objectiu és la corona, la corona, la corona, la corona, i al final es converteix en una persona molt freda, no? Sí. I ja en la tercera temporada, al ser el canvi d'actors, clar, Olivia Colman està genial. Però sí, com... ella sempre està impecable. Però com és tan, un personatge tan fred que dius, jolín, vols deixar la corona i ser una mare com Déu toca, no? Com Déu mana. Perquè, sí. no sé, la filla la tenen molt encombrada, a Carlos el traten fatal, i dius, és que és normal que Carlos després faci el que fa, si no rep cap amor de cap lloc, no? Clar. És trist. És trist, per això jo crec que la tercera, jo crec que Netflix notaria, notaria que la gent sí. a lo millor al tercer capítol diu, jo apague Netflix, jo me'n vaig a una altra cosa perquè així no m'agrada, però és que la quarta la gent la devore, encara, mira, m'haig de dir una cosa, si la gent no veu la primera i la segona, pot enganxar-se perfectament a la quarta, perquè és que, bueno, Olivia Colman, si ja en la tercera estava molt bé, ella sempre s'ho prepara superbé tot, sí. però així està superbé també. Està Helena Bonham Carter per ahí també, que
jo crec que cada volta està encara madurant molt més en el món del cinema i a mi cada volta m'agrada més. Jo no sé si el passa igual. Sí, sí, sí. S'ha deixat ja un poquet los mundos de Tim Burton i està valorant-se ella més. Sí. Com fora de tots aquests mons i s'està notant, està fent molts bons papers, eh? Sí, sí, sí. I bueno, després també Gillian Anderson la vema i fent de Margaret Thatcher, o sigui, sí. És que és descomunal, o sigui, em sap mal per Meryl Streep i el seu Oscar, però crec que li dona una pallissa de com... No, de fet, crec que el... No sé si el biògraf oficial de Margaret Thatcher ho va dir, que la millor adaptació l'està fent ella, la Gillian Anderson. Imagina't. Que bueno, que passa de... Entonces la coneixem com per la xica d'Expediente X, no? I així és que no sembla ni ella. No, no sabem qui és, eh? O sigui, sí, perfectament ens està portant este personatge. Molt, molt xulos, vale? Anem a dir així, no? Els primers capítols de la quarta temporada, quan ens presenten a Lady Di, no? Que realment tots volíem saber qui és, d'on venia aquesta xica? Sí. Jo crec que la gent que siga un poc més majoreta que nosaltres, un poquet, eh? I que estiguera un poquet més en contacte en aquesta actualitat en el moment, agrairà veure aquesta temporada i conèixer més detalls de la vida d'este gran personatge de la història, de la nostra història. Sí. Se m'ha quedat curt, he de dir, eh? A mi m'agradaria conèixer més coses del principi, ¿vale? Perquè després d'anar llegint i, per exemple, quan es coneixen per primera volta, Lady Di crec que té 16 anys i Carlos 28. Sí, sí. Es nota el canvi i, a més, en algun moment li diuen que és una niña, saps? O sigui... Sí, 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 o sigui... I és que és això, i es casen en qüestió de... que crec que s'han vist 10 voltes i ja es casen, o sigui... És que és molt surrealista. Sí. I també molt, molt fred, no? Dius, ostres, Diana, que va acceptar ixe món sense quasi saber, no?, a on anava o... no sé. Jo crec que ja estava... enamorada de l'ideal del príncipe azul i la corona i ser reina, i de repente es troba en un món que l'atrapa, no? Que no la deixa ser persona, perquè al final el problema és ese, que estar tan encorsetada, tan... i damunt trobar-te a un home que no el vol, o sea, el demana matrimoni i saps que no estima, perquè ja està cridant la seva millor amiga, que és la seva ex, en la que encara està mantenint una relació, per dir-te detalls de com és. O sigui, en tu es passa un mes o dos mesos sense parlar i l'altre el diu que tots els dies parla amb ell. O sigui, és que és molt, molt fort. O sigui, ho penses i dius, pobra xica, el que ha tingut que patir, no? Que està clar que és ficció. I, de fet, la corona britànica està assustada i ho demana que, per favor, Netflix posi que és ficció el que estan veient. Però és que jo penso que un personatge tan estimat com Lady Di... és que és fotut, que trata molt mal a la corona, queda molt mal la corona. Sí. No? Però això, perquè no arribem a connectar en un món tan gelat, no? Connectem més en la personalitat de Lady Di, d'una persona lliure i lluitadora. Algú proper. Sí, sí, i al final és això, que ho penses i dius, jolín, és que no m'agradaria estar en aquesta situació, no? De trobar-te en un món tan fred i en el que... aparentment no els importes, no? És com un objecte que el que estàs fent és llevar la imatge de Carlos i dir, mira, s'ha casat amb aquesta xica, que és la xica ideal, són la pareja ideal i són superfelices i tenen hijos rubios. I no... Un poquet, en l'actualitat, al fill està passant-li un poc que... al fill xicotet, no? Està passant-li un poquet que està bé, que les coses no estan tan clares com a lo millor... s'abuela intenta o, bueno, tot això són opinions, no? Sobretot després de veure esta sèrie, que sí, que té molta ficció, però també té molta realitat. Sí. Però que t'ajuda també a entendre què és el que està passant ara mateix en la família, sí. Perquè tenen un lío gordo i no sóc en la corona britànica, o sea, si ho penses i ho traslades també a la corona d'ací d'Espanya, ho veiem, o sigui, crec que tots hem vist, per exemple, el canvi de la reina Letícia, no? De com va començar d'una xica supervivaratxa, superoberta, de més, a super... absorbida per la corona. Jo crec que una corona pesarà molt, eh? No sé. Ja quan me'n posa una t'ho dic. Bueno, però a veure, no entrem ahir perquè tampoc em sembla just tot el que tenen i fan per res, no? Sí, sí.
Aixina és. Jo crec que també nosaltres, després de veure les primeres temporades, notem més, com més gelor, perquè també havíem après a estimar a eixa Isabel II que ens estava venent Netflix en les primeres temporades. I ara ens hem trobat que eixe personatge ja no ens agrada tant. Jo crec que per això, no? Què passa? Que estimàvem eixe personatge i dius, ostres, esta dona, no? Mira com era, i pobra també el que li passava. Però ara no, després de veure tot el que està passant, no sé. Jo crec que al final també és producte de tot el que ha viscut, no? I de les conseqüències i d'això, i d'estar tan matxacada, de dir, centra't en la corona, la primera és la corona, oblida't del resto, tu no eres una persona humana, eres l'elegida, no? Per Déu, per a portar la corona d'Inglaterra, o sigui, no sé, sembla una cosa que és d'una altra època, no? Sí. Sembla mentira que en pleno 2020 continua existint una cosa tan arcaica. N'hi ha moltíssims articles en internet que estan parlant de què és cierto, què no és cierto, sobre tot el que estem veient. Jo també convido la gent a que veja la quarta temporada i després també que s'informi un poquet, perquè al final és cultura popular i que tot el món ha de saber un poquet pinzellades d'aquestes coses. Ens agrada o compartim o no compartim els ideals, està bé saber de tot, de tots els temes. I també hi ha molts documentals de Windsor i de Lady Di, tot, hi ha molta cosa ahí per a veure. Mira, Jorge, està dient-me la jefa Next, que la setmana passada ja li ho va dir a Rubén, Next, i ja estava Rubén ahí, i a més ja està Rubén per baix, que estic sentint-lo. M'agradaria encara parlar un poquet d'eixa especial d'Eufòria, que jo sé que tu estimes un munt d'eixa sèrie, i m'agradaria que em parlares tu de què és el que anem a veure en el capítol especial d'Eufòria. Pues no tinc ni idea, la veritat és que no tinc ni idea de què anem a veure. Tinc moltíssimes ganes, de fet és demà quan ho estrenen, i és un capítol que, bueno, ha sorgit en... Bueno, és un capítol que serà en dos parts, la segona part encara no se sap quan es presentarà. És un capítol especial que han fet com a transició de la primera a la segona temporada, perquè amb tota la del Covid-19 no s'ha pogut gravar, no s'ha pogut començar a gravar la temporada nova. I, bueno, hem fet este capítol en el que, pel que veiem en el tràiler, veiem a Rue, el personatge de Zendaya, que es retroba amb una persona, un exalcohòlic, que la va ajudar en un capítol concret. I veiem, jo suposo que el que anem a veure és el seu personatge superenfonsat, perquè la nòvia se n'ha anat, l'ha deixat, no? I ella com que ha tornat a caure en aquest món de drogues que l'havia enfonsat, i que tornem a veure que està enfonsada. Pot ser que estiguem davant d'un regal per a fans, no? Perquè sí, la gent, sobretot, sí, el que estima d'Eufòria és el seu personatge. Sí. Bàsicament. O sigui, tot el que passa, no? I com està contat, perquè és que la fotografia d'Eufòria és espectacular. Sí. Però jo crec que això és un regal, no? Atenció, que no estem deixant de treballar en Eufòria, no? Clar, jo crec podria que ser això. És un regal de dir, bueno, estem en plena pandèmia, no hem pogut gravar tot el que volíem de moment, però no s'oblidem de vosaltres, no? I així teniu este regal abans de Nadal. Bé, mira, gràcies pel regal, ja la veurem. Demà la veurem. A mi m'agradaria que abans d'acabar aquesta supersecció que hem fet avui, que torna a agrair-te, que... Sí, sí, perquè ara després ja veuràs, Andrea, tot el que em diu. Me va denunciar. Però m'agradaria que parlarem un poquet de com va el taller de cine, que sé que estàs a tope, que m'has guardat a mi un trosset per a parlar de cine, però sé que estàs de rodatge, no?, sempre. Sí, bueno, la veritat és que estem molt bé, estem preparant un projecte general que ja el presentaré més endavant, que té molt bona pinta i que segur que agradarà molt a la gent. I després també comentar que el pròxim dia 30 de desembre, en el Centre Joves de Cervantes, farem una xicoteta mostra de curtmetratges de tres dels projectes que van fer l'any passat, que van gravar en l'interval este d'estiu en el que la cosa estava un poc més calmada. Es van poder gravar i muntar i bueno, es presentarem especialment allí. Farem dos passes en el Centre Joves de Cervantes, un a les 6 i l'altre a les 8, i això us convidem a vindre, ja que vegeu els treballs de Nacho, d'Òscar i de Letícia.
que segur que vos agrada. Ahí estarem, a mi segur que van agradar-me. I després sí. També vam parlar l'última volta d'eixe cinefòrum que portes tu. Com està anant? No sé si vas a presentar pròximament alguna pel·li... Sí, bueno, os van comentar que tenien pendent la segona sessió del Vértigo, ¿no? Sí. Però clar, amb tot això de la pandèmia i de més, tenim que decidir bé en el circuit industrial com ho fem, o si és viable, o si és millor esperar-se a veure que la situació millori un poc, perquè també entenc que això que és molt més difícil, que potser a la gent també li tira més darrere el fet de juntar-se ara amb les normes tan restrictives. Bueno, pues esperem-se i temps per a veure una pel·li sempre hi ha, no? Sí, i temps per a veure Vértigo també sempre en tenim. Jo entenc que la gent, ara que ve també Nadal, vulgui un poquet també resguardar-se un poquet, no? I controlar tot això. Sí, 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 sí. Però això, igual val més la pena ser precavidos, no? I en gener ja veiem com ho afrontem. Sí, que tot el que vaig a disfrutar i a no preocupar-se tant, perquè estem tots també, és que tot el que està passant és prou dur i hem de tindre tots molta cura per a que no passi res més. Sí, sí. Doncs Jorge Hinojosa, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres esta vesprada, ha sigut un plaer compartir doble pantalleta. A veure, per així, pup. No, però sí. No sé, què fas? Mira, s'ha intentat, s'ha intentat. Andrea estarà dient-me, ja està bien. Vale, ja. Moltíssimes gràcies. Molta sort en tots aquests treballs, en el taller, i també aprofite per esta mini pantalleta per a desitjar-te bon Nadal, que ja està ahí. Que ho passeu molt bé i seguirem parlant de cine. Molt bé, ajo. Moltes gràcies. Adeu. I vosaltres, bueno, a Jorge li diem que s'espere per ahir, perquè ara Rubén té preparada una entrevista també relacionada amb el món del cinema, amb el món de la música de cinema, i jo crec que vos agradarà moltíssim aquesta entrevista.